Tots ben posats a la fila, sisplau. Anem a fer caigudes a la colxoneta. Recordem, mans posades de costat. D'acord? Vinga, Jordi, comencem, ja. Vinga, següent. El primer que fem sempre és un escalfament, perquè com qualsevol esport s'ha de fer una mica d'escalfament per evitar lesions i tenir el cos preparat per l'activitat del judo. Després, sobretot amb aquestes edats, el que fem és bastanta tècnica, perquè aprenguin a fer diferents tècniques i tot això. I després també preparem una mica competició. Ells venen els dimarts i els dijous, de 6:45 a 7:45 de la tarda. Hi ha molts, si mireu, hi ha diferents colors de cinturó, que és una cosa típica de les arts marcials. Nosaltres aquí al club treballem que cada any passen un color de cinturó. Llavors, per exemple, els nens que porten el cinturó groc i taronja vol dir que aquest és el quart any que està fent judo. O sigui que hi ha nens aquí que ja fa 4 anys que els tenim i molt bé. M'agrada molt jugar, faig amics, aprenem tècniques i cada vegada més i fem coses molt divertides i ens ensenya molt. M'agrada molt fer judo perquè aprenem moltes tècniques i també perquè tinc uns amics i ens ho passem molt bé. A mi m'agrada molt judo perquè fem combats i ens hi juguem molt bé i fem molts amics i bueno, ens ho passem molt bé. A mi m'agrada el judo perquè el judo, el Joan Carles ens diu coses i nosaltres anem aprenent tècniques, repassem per passar per cinturó. A mi m'agrada perquè fem jocs, fem competicions, fem tècniques, bueno, tot això. A mi m'agrada perquè fem jocs, aprenem tècniques i aprenem tècniques noves. A mi m'agrada el judo perquè, bueno, perquè és un esport i m'agrada molt fer esport. Perquè el Joan Carles ens aprèn moltes coses, noves tècniques i fent competicions. Cada any canviem de cinturó i per això cada setmana estem 2 vegades al judo. Perquè m'agrada molt les tècniques i m'agrada jugar. No me'n recordo. Que el Carles ensenya coses per aprendre, fer esports i amics. A mi m'agrada els jocs del judo. El randorí, com es tinc que estar? Concentrat, sense parlar, sense riure, perquè si no perdem les forces, sí o no? Doncs sentirem el soroll i hem de posar-hi ganes, d'acord? Mira, conto 5, canviem de parella per fer un altre randorí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,